Denominació d'origen Tarragona. L'àmfora que hi ha al logotip de la denominació d'origen Tarragona sintetitza la presència mil·lenària de la vitivinicultura en aquesta denominació d'origen, formada actualment per una trentena de cellers. La zona de producció de la DO Tarragona presenta dues zones clarament diferenciades. La zona del Camp de Tarragona, amb les comarques de l'Alt Camp, Baix Camp i el Tarragonès, i la zona de la Ribera d'Ebre. El territori es situa entre el riu Ebre i la mar Mediterrània. El clima de la denominació d'origen Tarragona i la influència directa del mar, amb una orografia suau i un terreny excepcional, ens ofereixen uns vins suaus, frescos i típicament mediterranis. Els blancs s'elaboren principalment amb varietats autòctones, destacant entre elles el Macabeu, l'aposta decidida per singularitzar la DO Tarragona a partir d'aquest raïm. Rosats. Negres ferms i aromàtics, majoritàriament a partir de varietats com l'ull de llebre o la garnatxa. I vins escumosos, a partir del mètode tradicional i l'ancestral. Capítol a part mereixen els vins dolços i de licor, els anomenats Tarragona clàssics, a partir dels quals es va fundar la denominació d'origen Tarragona fa més de 75 anys.